Xui, no et passis. La sequera extrema és una de les conseqüències del canvi climàtic. Llargs períodes sense pluja ens porten a tenir els embassaments pràcticament secs. Per això cal prendre mesures i ser més conscients que mai que l'aigua és un bé escàs i cal fer-ne un bon ús. Cal estalviar aigua. Doncs si cal estalviar aigua, beurem suc. Com pots parlar així, Tomàs? Va, que només era una broma. Doncs amb bromes no canviarem el món. I m'hi jugo el que vulguis, que tens alguna idea per fer-ho. Ai, Xui? He decidit que a partir d'ara no em dutxaré cada dia. Bé, ni cada dia ni mai. Però, Xui, vens d'entrenar i dus més fang a les cames del que hi ha al camp de futbol. No passa res. M'hi passaré un drap humit. T'has de dutxar, Xui. No puc, mare. El primer és el primer. I ara el primer és salvar el planeta. Amb una dutxa de 10 minuts es gasten 200 litres d'aigua. Uala! Multipliquem aquests 200 litres pels que som a l'escola, pels habitants d'aquesta ciutat, del país. Només deixant les dutxes, els embassaments ja tornarien a estar plens. Uala! Però dutxar-se és necessari, Xui. Per què? Per evitar malalties, per exemple. Malalties? Jo porto una setmana sense dutxar-me i em trobo perfectament. I què me'n dius de la pudor? És millor fer pudor que no pas que s'acabi el món, no? A mi ja em va bé. Dutxar-se és un bon rotllo. Així? Esteu amb mi? Sí! Prou de dutxes! Ostres, doncs a mi sí que m'agrada anar neta. Ja, i a mi... Ei, Lola, que estàs fent el treball de medi. Ahà. El fem juntes? És que bé, jo ja me n'anava. Però si acabes d'arribar. Ei, Macín, mira que he trobat a la Bíblia. Els 300 dinosaures més estranys de la història. I surt el Carnotaure. Tenia tot de punxes que li sortien de la pell. Oh. Sí, d'acord, gràcies. Després me'l miro. Que et passa res, Macín? Sí, que fas molta tufa, Xui. Ah, ja ho sé. Doncs a mi em molesta una mica. Bé, de fet em molesta molt. Sisplau, Xui, podries obrir una mica les finestres? Amb el fred que fa. Però és que aquí dins no s'hi pot respirar. Sou uns exagerats. No sentiu una olor estranya? Que has menjat formatge del fort, Aran? He menjat pernil. Potser tu, Roc? No, a mi el formatge no m'agrada. Doncs potser hi ha alguna cosa podrida sota del seient. Ara que ho dius, sí que se sent una olor rara. Jo ja fa dies que la sento, però ja m'hi he acostumat. Doncs jo m'estic marejant. Jo també, tot i la mascareta. Tornem cap a casa. Però que no anem al rocòdrom. I anirem quan deixeu de fer aquest tour. Si no us dutxeu, jo no em torno a ficar dins d'un cotxe amb vosaltres. Jo tampoc. D'acord. Dutxar-se és important per no fer pudor i perquè la brutícia també és causant de malalties. Sí, a mi m'han sortit unes taques a la cara que em piquen un munt. Així que, si ens hem de dutxar, ho farem bé. I ho farem amb aquesta regadora. 5 litres d'aigua, ni una gota més. Què us sembla? Que dutxar-se així encara serà divertit i tot.